fer un esforç, 7 periodistes, en total 10 persones, fer una visió holística, una visió 360 graus del territori, de la comarca del Baix Llobregat i l'Hospitalet, amb 13 diferents capítols. Remenen les cireres 13 grups diferents de persones. Les persones que han estat votades remenen les cireres institucionals, però després, en els altres 12 capítols, clar, els que remenen les cireres són veritablement els que han aconseguit el recolzament dels seus iguals, no? Nosaltres actualitzarem totes les dades en el núvol perquè, clar, l'era Gutenberg que publicam el llibre és paper, però amb el núvol, en els codis QR, actualitzarem permanentment aquests moviments que canvien, no?